Bona tarda a tothom. Abans de començar, volem agrair d'una banda als grups de prova, que em surt el Lluís de Gràcia, perquè jo soc el Lluís de Gràcia, i em costa Lluís Dor, que entre totes les propostes presentades al cicle de cultura popular de Ateneus, triéssim el nostre projecte, que porta per títol Un camí de cançons populars, tradicionals i de compositors catalans a musicar. D'altra banda, agraïm l'organització d'aquest cicle de concerts a la Federació d'Ateneus de Catalunya i a l'Ajuntament de Barcelona, en col·laboració amb entitats diverses com el Moviment Coral Català o l'Agrupament d'Esbarts Dansaires, entre d'altres. Un especial agraïment a dos regidors de l'Ajuntament de Barcelona, Jordi Martí i Arnau Vives. La vostra presència us honora com a servidors públics i a nosaltres ens dona l'oportunitat de mostrar-nos una valuosa aportació de la societat civil al creixement cultural de la ciutat i del país. I ara sí, ens disposem a començar el nostre camí de cançons. Esperem que sigui el vostre gran. És una de les formes més senzilles i autèntiques de l'expressió dels pobles i constitueix, sens dubte, un dels ponts que més íntimament i profunda els uneix. Per la cançó no hi ha temps ni fronteres. Només cal tenir el cor net i ésser fidel a l'exigència que el cant reclama per poder sentir i transmetre l'emoció profunda, tant si ha estat escrit a casa nostra com si ens ha arribat de fora. És una comentada per un espectacle de cançó. Això no ho hem dit nosaltres, no ho hem dit musicant. Això ho ha escrit en Miquel Martí Pol. Hem triat aquest escrit de Miquel Martí Pol perquè ens ajuda a reflexionar sobre el valor de les cançons, que és l'objectiu del nostre espectacle. Les cançons no són objectes que a nosaltres ens els colen entre els dits. Les cançons són moments de vida que ens acompanyen i cada cop que les cantem recuperem l'imaginari que contenen. La cançó és una història que esdevé melodia gràcies al ritme de la paraula, però també pot ser una melodia que de tant d'alejar-la ens inspira i ens enrotlla una història. Sigui d'una manera o sigui d'una altra, la cançó pren forma, arrenca el vol, penetra el cor del qui l'escolta i amb el temps deixa de ser de qui l'ha creat per esdevenir una cançó de tothom. Així és com neixen tantes i tantes cançons tradicionals o populars. Sovint diem que una cançó és popular perquè tots la cantem i en desconeixem el nom del poeta i del compositor. Per posar un exemple d'aquest any, que s'ha celebrat el mil·lenari del monestir de Montserrat, el Virolai. Tothom la canta, tothom la sap cantar. Rosa d'abril. Segur que sabríeu cantar-la. Doncs potser no sabem que la lletra del Virolai va ser escrita per mossèn Jacint Verdaguer, el nostre gran poeta, l'any 1880, que fou publicada en el programa del certamen artístic i musical celebrat amb motiu de les festes del mil·lenari de la troballa de la Mare de Déu en una cova, doncs l'any 1880. Potser no sabem que Montserrat va organitzar un concurs per escollir la melodia més adient al text d'en Verdaguer i que fou Josep Rodoreda, gran músic del moment, qui el va guanyar. El premi va ser un flabiol, però no qualsevol flabiol, un flabiol d'or amb esmalts. Quantes històries amagades no hi deu haver darrere de cada cançó? A Musicant, les cançons van i venen i ens acompanyen a les classes d'iniciació, a les de solfeig, a les d'instrument, i són el protagonista principal de les 5 corals. Algunes són una eina pedagògica, altres un recurs d'aprenentatge musical o de tècnica instrumental, però la realitat és que les cançons, què són? Cançons. És a dir, la barreja entre un text poètic, el ritme, la melodia i l'harmonia. I aquest text poètic explica vivències del passat o del present i que ens regala paraules que a vegades no coneixem, sigui per antigues, sigui perquè en desconeixem el significat. És el que fa que les cançons ens ajudin a ampliar el nostre llenguatge
i enriquir la nostra llengua. I aquest també és un dels objectius de música. Hem intentat penetrar en cada cançó a la recerca del sentit més profund de cada paraula, cada frase, talment com si fossin antropòlegs, badant davant de pergamins trobats a dins d'una cova oblidada. Pergamins plens de tresors, que la majoria expliquen lluites, amors, tristeses, alegries dels nostres avantpassats, costums, maneres de viure de Catalunya, o simplement tresors que contenen belles poesies, o temàtiques que gaudim i ens fan gaudir mentre les cantem, una vegada i una altra. Aquí presentem exemples del camí que poden seguir algunes cançons cantades amb acompanyament o sense, a una o més veus, o amb diferents harmonitzacions, per veus blanques, per veus mixtes. Ja porto una estona parlant de cançons i encara no n'hem sentit cap, que suposo que és el que volíeu. Doncs anem per feina. La primera cançó serà Rossinyol que vas a França. Quantes noies d'abans i d'ara podrien fer-se seva aquesta cançó? Quantes filles perden la seva innocència perquè són obligades a casar-se amb qui no estima? Noies donades en matrimoni, com qui regala un vestit o qualsevol objecte. Des de la lírica medieval són moltes les cançons que em posen un plany en boca d'una noia acabada de casar. En una societat on els casaments habitualment eren pactats entre els pares i les famílies, sense que la filla hi pogués dir la seva. La noia d'aquesta cançó, d'ella en sabem poc i res. Només sabem el que ens diu la cançó. Rossinyol, si et plau, digues a la meva mare que no sóc feliç amb aquest pastor. Em fa guardar el ramat. Estic sol i no puc abraçar. L'hereu Riera. Tots els pobles esperen amb molta il·lusió que arribi el dia de la festa major. Una simple dansa tocada per un acordió o un petit grup de músics són els mínims ingredients necessaris per gaudir de la festa. L'origen d'aquesta cançó són les festes de Sant Maurici, que se celebren el 22 de setembre a Caldes de Malavella. El protagonista es diu Riera i és l'hereu d'una família de Llançà, una de les més riques de l'Alt Empordà. Aquesta cançó, transformada en dansa de competència,
va córrer d'un poble a l'altre al llarg del segle XIX. Els pobles d'alta muntanya, com els de la Vall d'Aran, les danses de competència servien per saber qui manaria les festes de Carnestoltes. Omplien de vi negre el got més alt que tenien i posaven 2 bastons en forma de creu i els fadrins, els nois, havien de saltar per sobre dels 4 angles de la creu, intentant no fer caure el vi. Qui ho aconseguia, a més, es bevia el got de vi negre. Amb el temps, la competència va transformar-se en una dansa ballada en parella. Avui tenim balladors, però aquests balladors no competiran, sinó que ens acompanyaran mentre la cantem. Miquel Martí i Pol deia que per la cançó no hi ha temps ni fronteres. La Dama de Mallorca, la propera cançó, podria dir-se ben bé que és del Mediterrani, perquè a Mallorca la canten, però també a l'Aragó, al Rosselló, amb una versió titulada La Dama de París, i els estudiosos diuen que l'origen d'aquesta cançó molt probablement és de Grècia, per la quantitat de similituds que presenta amb la balada helènica que porta per títol La padrina convertida en núvol. Potser un mariner la va sentir cantar en algun port i de tan bonica que era, la va prendre d'una revolada i l'anava taradejant mentre feinejava dalt del vaixell que el portava d'un port a l'altre del Mare Nostrum. Aquesta cançó és un romanç que ens ha arribat per tradició oral i pels reculls del segle XIX de Mariana Aguiló o Milà i Fontanals, i del segle XX amb l'obra del cançoner popular. Els romanços són poemes narratius que poden explicar històries del país o importades d'altres indrets. Aquí ens descriu la bellesa d'una noia que deixa tothom embadalit. Thank you.
La propera cançó procedeix de terres gironines. Ens explica un dels oficis més antics que existeixen. No sé quin estaran pensant vostès. Nosaltres ens referim als contrabandistes. El Pirineu és molt a prop de Girona i això permet trobar camins feréstecs i escabrosos ideals per introduir furtivament mercaderies prohibides, com begudes, tabac, rellotges, d'un país a l'altre. Després de la Guerra Civil, hi va haver persones que, aprofitant els camins que seguien els contrabandistes, o bé simulant una excursió, anaven a passar la frontera per les muntanyes, a passar amics i parents, potser perseguits pel règim franquista. Els contrabandistes i els passadors, això sí, sempre tenen un perill, que són els espietes i els delators, que estan en contacte amb els guàrdies que vigilen el territori. D'aquesta cançó, els contrabandistes, veurem dues versions. Una a dues veus blanques i una altra a tres veus mixtes.
Cançó de Tres sobre una princesa negra. Aquest cànon de 3 vers ens acompanya des de fa 29 anys. O bé l'ha cantat la coral infantil, o la coral parental, que és la coral d'adults, o bé ha servit de repertori comú, a més d'un intercanvi, o bé la sentim en audicions instrumentals, tocada per un trio de flautes. Ens agrada molt i la gaudim. El text és una adaptació del poema de Gabriel Gené Manila, inclòs en el conte Un príncep perdut, del llibre infantil El Palau de Vida. El compositor, Antoni Rodríguez, la va compondre en un moment molt especial per ell, ja que esperava el seu primer fill. Un cop acabada la cançó, va decidir que aquell seria el primer regal que li faria al seu fill. Sigui com sigui, quan la cantem se'ns desperta una tendresa que fa que apreciem quelcom superior al simple goig de cantar un cànon amb acompanyament de piano. Pere Gallarí. Jaume Ayats, aquest etnomusicòleg, ens diu que aquest personatge, en Pere Gallarí, era un pispa, vol dir un lladregot. I també era un mal festejador de noies. Vol dir que ara sortia amb una, ara sortia amb una altra, que les enredava de qualsevol pretext, i per això, quan
quan Pere Gallarí cau d'una branca, les noies diuen que si se'n va a l'infern, que mai més em pugui eixir. En aquesta cançó hi ha algun exemple de paraules que descobrim a les cançons. Per exemple, en diu xeixa. Aquesta és difícil. La xeixa és un tipus de blat. O bé francolí. Francolí, a part d'un riu, és un ocell que s'assembla a la perdiu. En diria un altre, guerxa, que vol dir torta. La Mare de Déu. La Mare de Déu, quan era xiqueta, anava a costura, a aprendre ballet. Aquesta cançó ens explica que fins ben entrat al segle passat, les nenes anaven a costura. Segons el diccionari Alcover Moll, era per extensió l'escola on les noies també aprenien a llegir i a escriure. Mentre que els nois anaven a estudi, on s'ensenyava de lletra. Una vegada més, el nostre repertori popular ens despulla el camí de superació que han seguit les dones des de fa segles. Aquesta cançó volem que sigui un homenatge a les dones i les nenes afganeses. Les nenes que no poden anar a l'escola, les noies no poden anar a la universitat, quan es casen, a sortir de casa, han de demanar permís al marit. No poden parlar al carrer amb ningú, ni tan sols riure. Han d'anar tapades de dalt a baix i miren el món a través d'una tela reixada. Oh
Pastoreta. Qui devia crear aquesta melodia tan senzilla, tan bonica i innocent? Segurament una mare, un pare, una àvia, que ben segur era algú que amb ànsia necessitava que l'infant es vestís sense distreure's. Què li donarem a la Pastoreta? Què li donarem per anar a ballar? Aquesta cançó apareix en molts cançoners i reculls tant del segle XIX com del XX. La primera referència que tenim és de l'any 1866, que per cert, si no m'equivoco, és l'any d'inauguració dels Lluïsos d'Horta. El primer volum de Cançons de la Terra, cants populars catalans, de Francesc Pelagi Gris i Fernández. A causa del seu activisme en el catalanisme literari, amb un sentiment patriòtic molt fort, inèdit a l'època, és considerat un dels precursors del catalanisme polític i de la figura de l'intel·lectual de la Renaixença. Josep Lluís Guzmán, que havia estat professor de musicant, en va fer unes variacions per piano, tot explorant els secrets harmònics de la cançó. Algun alumne de piano les ha tocat a les nostres audicions i avui ens l'ofereix en Marc Solís. Muntanyes regalades, muntanyes del Canigó. El massís del Canigó, com sabeu, és una serralada pirinenca, propera a la Mediterrània, de més de 2.700 metres. Es troba a la Catalunya Nord, damunt de les planes del Conflent i de Rosselló, d'una banda, i de l'Empordà i el Vallespí, d'una altra. Jacint Verdaguer, el gran poeta de la llengua catalana, s'inspirà en la grandiositat de la serralada per escriure el seu poema èpic Canigó, obra clau de la Renaixença. El poema relacionat amb la mitologia nacional de Catalunya. I arran d'aquest poema, el Canigó ha esdevingut el símbol de la catalanitat de les comarques pirinenques. Les dues cançons que cantarem, Muntanyes regalades i Muntanyes del Canigó, tenen pràcticament idèntica a la primera estrofa, però la temàtica és ben diferent. Ambdues tenen un caràcter amorós. Ara bé, la primera és de nou l'enuig de la noia casada per obligació,
en aquest cas amb un pastor, i narra les diferències entre la vida de la plana i la de la muntanya. Mentre que la segona és el cant d'un noi enamorat d'una nina molt gentil. Primavera y calor, yo no la
condenats a Tremp a robar una dama. Ja hi tornem a ser. Una altra història d'un casament pactat entre uns pares i un mal ballot, com diu l'Isabel. Aquesta cançó la presentem des de dos punts de vista totalment contraposats. D'una banda, en Jaume Llàs fa una proposta trepidant, plena d'energia, amb uns ritmes que ens apropen al so dels 12 cavallers que van galopant, que arriben a casa de la Isabel, l'agafen d'una revolada, aprofitant l'absència dels pares, per intentar evitar el casament que els pares havien ordenat. D'una altra banda, tenim la versió d'en Frederic Mompou. En Mompou, el músic del segle XX, dels més reconeguts fora de Catalunya, comença formant part del grup de músics del noucentisme, però acaba sent un ànima lliure. I ens presenta una obra de piano ben diferent, bucòlica, carregada d'una gran tendresa. La seva obra de piano es diu Cançó i dansa número 2. La cançó és Isabel. I la dansa, galop de cortesia, o festa en si, festa en sa, que musicant la sentim també a iniciació per treballar el moviment corporal. Sentirem primer la versió de piano i després les tres veus.
d'una cançó que se sap, el compositor. Se sap l'autor del text i fins i tot l'any de la composició, 1887. Però que la gent de ses illes se l'ha fet tan seva que tothom la sap i arreu consta com que és una cançó de bressol popular. Per una vegada posem nom als creadors d'aquesta perla. La lletra és de Mateu Gradú i la música del mestre Honorat Noguera i Aulí. Voldria esmentar que fa uns mesos Musicant va fer una expedició a València, a Borraia, al Concerts de València Ciutat, per fer un concert benèfic a favor dels damnificats de l'Anna i aquesta cançó va ser dedicada als infants, de forma que reiterem aquesta dedicatòria als infants que van morir a conseqüència de la guerra. Reiterem la dedicatòria. Bé, ja arribem al final del nostre periple per la cançó. Us oferim una darrera, la que fa 12 més 1. En Joan del Riu. Aquesta és una dansa que prové de Gascunya, en concret del poble de la Reula. La dansa és un rondó i el nom original és Joan de la Reula. L'adaptació al català és Joan del Riu. Qui devia ser en Joan de la Reula? Potser un rodamón? Potser un trinxeraire? No tenim gaire referències d'aquest personatge estrafolari. Fos qui fos, la festa i l'alegria sempre es fan presents a tot a cop ell arriba al poble. Tothom balla al rondó al so del seu violó. Joan del Riu més arribat.
Bye.